Bueno, ja està o no? No, feu una altra? Perfecte. Doncs vinga, una altra. Preparats? Sí. Felicitats, Lluçanès, teniu uns gegants molt macos, el Vicenç i l'Àgata. A continuació vindrà una senyora, una noia, la Queca Bosch, del Pras de Lluçanès, que ens llegirà, Pepa, ai, Queca, perdó, quan puguis, ens Queta, Queta, la Queta. Enriqueta, vale, així s'acaba abans, diu Queta d'Enriqueta, llavors clar, molt bé. Ens llegirà la carta que la Carme els ha fet arribar aquesta mateixa setmana a ells. Vinga. Endavant. Hola a tots. Hola. Procedeixo a llegir la carta que ens ha fet arribar la Carme Forcadell. Ja. Bon dia, pradencs i pradenques, i bon dia a la resta. Primer de tot, voldria agrair-vos que hagiu fet tots aquests quilòmetres per venir a donar-me el suport i el vostre escalf. Us puc ben assegurar que tota la força que transmeteu travessa tots aquests murs de ciment que ens separen i m'omple d'energia. Estic molt orgullosa de formar part d'un poble que en els moments més complicats i difícils no respon amb odi i rancúnia, sinó amb solidaritat i tendresa. Sou tot un exemple. Recordo perfectament la darrera visita que vaig fer com a presidenta del Parlament a Prats de Lluçanès. Era el mes de febrer de l'any 2016 i fou una jornada esplèndida en la qual vaig recórrer els carrers del vostre meravellós municipi de la mà de l'alcalde Isaac Paraire, a qui li tinc una gran estima i que tinc la gran sort de seguir veient amb força freqüència. A part de donar-me ànims i suport, però, avui també m'heu portat una bona dosi de cultura popular, un aspecte que trobo molt a faltar en un ambient gris i trist com el de la presó. Catalunya és un país amb unes tradicions centenàries i no hi ha res més meritori i admirable que en ple segle XXI continuem reivindicant-les, lluint-les i transmetent-les a les noves generacions. La cultura popular ha esculpit el nostre caràcter, ha ajudat a crear forts teixits associatius i a cohesionar la nostra societat. Ens ha fet participatius, oberts i inclusius. Per això, vull aprofitar el dia d'avui per emplaçar-vos a continuar fent cultura popular, perquè aquesta és, en bona part, l'ànima del nostre poble.
Amics i amigues, espero veure-us ben aviat en llibertat i fer-vos una abraçada immensa. Mentrestant, continueu treballant a favor dels drets i les llibertats d'aquest país, com sé que heu fet fins ara, de forma cívica i pacífica. Sempre, sempre lluitarem per la democràcia i la llibertat. Fins aviat. Moltes abraçades. I el del poble, que llavors s'hi podrà afegir tothom. Ens hem equivocat de música. Tornem-ho a fer primer, el de grup de 4, que ara veureu la demostració. Molt bé. Ha sigut un ensaig, això. Un moment, sisplau. Perdoneu, eh? Som professionals del directe. Catalana. Estic segura que els companys i companyes que agafen el relleu continuaran treballant amb la mateixa empenta i fermesa que hem treballat els que pleguem i tindrem tants o més èxits que els que hem tingut fins ara, perquè la força de l'ANC sou vosaltres i vosaltres no heu fallat ni fallareu mai. Com sempre dic, vosaltres heu fet possible allò que era impossible i ho continuareu fent. Me'n vaig contenta per l'extraordinària feina feta i em sento il·lusionada amb el futur. Us agraeixo els 3 anys que hem viscut plegats. Han estat els 3 anys més apassionants de la meva vida. Gràcies a vosaltres he tingut l'oportunitat i el privilegi de viure de primera línia els fets que han canviat el futur de Catalunya. Junts hem canviat la història i el destí del nostre país i res ni ningú no ens aturarà
si guanyem les eleccions del 27 de setembre. Moltíssimes gràcies per tot el que m'heu donat i per tot el que he après. Gràcies per la vostra feina, l'esforç i el temps que heu dedicat a l'Assemblea i al país. Podem dir que gràcies a la nostra força de voluntat i a la història ha canviat... Ui, perdoneu. Ha canviat el nostre país i ha millorat. Aquest és l'únic objectiu que ens ha de moure, construir una república justa, lliure i solidària, que sigui la república de tots i per tots, vinguin d'on vinguin, parlin com parlin i se sentin com se sentin. Us animo a continuar treballant, com sempre heu fet, amb coratge, valentia i dignitat pels nostres somnis, pels somnis de tantes generacions que ben aviat seran la nostra realitat. Ens queda el tram final. Cal que continuem convencent a tothom amb un somriure. Continuem explicant els beneficis de la independència. Destinem totes les nostres energies a construir el nou país i no perdem ni un segon contestant provocacions. Sé que ho fareu, sé que ho farem. No és un comiat, perquè des d'on sigui, com sigui i amb qui sigui, continuarem treballant fins que Catalunya sigui un estat lliure i sobirà. Una abraçada ben forta, Carme Forcadell. Moltes gràcies per aquesta carta, que ja fa temps que la Carme la va fer, però que encara avui en dia, no?, pensem en ella. Ara venen la gent de Lleida, que han arribat una miqueta tard i els hem deixat al final. La Rosa Borrell és la coordinadora de l'Assemblea Territorial de Lleida i la Montse Torres és la presidenta d'Òmnium de Lleida. I són les dues persones que ara pujaran aquí dalt i us explicaran, no?, tot el que ells han preparat per fer avui aquí a Masarri. Montse. Hola, moltes gràcies per la benvinguda que ens heu fet aquí al Catllar. Nosaltres a Lleida, cada dilluns, des que es van empresonar els Jordis, fem una cantada davant de la plaça de l'Ajuntament. I ens ajuntem allí ja fa 52 setmanes que cantem. Hem fet l'any, malauradament, hem fet el primer aniversari allí a la plaça Paella. I avui us volem portar tota la retaila de cançons que fem allà a la Paella, un trosset. Bueno, també hem de dir que tenim un grup de gent fantàstica que són els cantaires de Ponent, que es van apuntar des del primer minut a poder amenitzar una mica les trobades que fèiem, i són ells els que s'han convertit en els protagonistes, han adaptat cançons que ja veureu que les lletres són molt potents i les van adaptant a les circumstàncies de cada moment. Doncs bueno, espero que us agradi i venim aquí sobretot perquè ens escolti la Carme, que ja sabeu que va ser la presidenta de l'Assemblea, juntament amb el Jordi Sánchez. Està vist que estan agafats els presidents de les entitats cíviques i pacífiques d'aquest país. És una pena, però bueno, Carme, que sàpiguis que estem aquí, que hi serem tant com faci falta i que celebrarem el dia que t'alliberin, que tard o d'ara hauràs de sortir i tornar a casa. Gràcies.
principals, ja us les ha dit la Rosa, som els cantaires de Lleida, som cor Plaça Paeria, i igual com el mes d'agost, a l'estiu, vam voler anar a Gatà per acompanyar els presoners de Lledoners, ara som aquí per acompanyar a la Carme Forcadell, la presidenta del nostre Parlament, la presidenta de l'ANC, que havia sigut, i per això destacava el nostre moviment pacífic i democràtic per la independència. Vull remarcar molt especialment que en aquests moments en què a Lledoners alguns presos sembla ser que començaran una vaga de fam de protesta, i que totes les mirades han estat i estan molt centrades en aquella presó on hi ha els homes, és molt important que vulguem recordar a les dones del moviment independentista. I la Carme Forcadell és dona destacada i no podem permetre de cap manera que se la invisibilitzi o se la aparti de l'escena pública com a vegades se sembla que es vulgui fer. Reivindiquem, per tant, el moviment per la independència, ens reivindiquem nosaltres com a ciutadans i reivindiquem molt especialment avui aquí a la Carme Forcadell en representació de tots nosaltres i de les dones de Catalunya que tant han aportat, hem aportat a aquest moviment. Gràcies a tots per acompanyar-nos i visca Catalunya! Amb tots vosaltres, el director de Cor Paeria, Jaume. Bon dia. I gràcies per ser aquí a totes i a tots. Les cantades a la Plaça Paeria, com que les fem a les 8 del vespre, doncs comencem amb una cançó habitualment dient bona nit i bona hora. Avui farem la mateixa però canviant aquest inici. De manera que direm bon dia i bona hora. Val? És la número 16 del cançoner. Us volem lliures al full, els que tingueu full, bon dia i bona hora. I els que tingueu full també, a la primera estrofa hem de dir, malauradament, 13 mesos a les presons, d'acord? Doncs amb això ho provem. És una tonada de la gent de l'Ebre, dels Quicos, de Quico el Cèlio, el Noi i el Mut de Ferreries, amb la qual acostumaven a començar els seus concerts. Ho provem, va. Bon dia, eh? Som-hi. Bon dia i bona hora, la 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 la. Tothom! Bon dia i bona hora, la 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 la. Cantem pels presos, la la. Cantem pels presos, la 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 la. Good job.
tant que torneu a casa, la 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 la. Bon dia. Des de Ponent també portem uns poemes que són destil·lats de cartes que han escrit els presos i els exiliats. Han estat de Dolors Bassa i es destil·len una sèrie de valors que em sembla que són els que ens porten avui aquí. Del poema a partir de la carta de Dolors Bassa, l'estima per la terra. De Meritxell Serret, el pacifisme. De la Clara Ponsatí, el feminisme. De la Carme Forcadell, la gratitud. De la Marta Rovira, la projecció. De la Tamara Carrasco, la llibertat. De l'Anna Graviel, el compromís. Del Jordi Turull, la justícia. Del Joaquim Forn, l'esperança. Del Jordi Cuixart, la dignitat. I del Raül Romeva, la república. Avui, com que la que tenim més prop i és més fàcil que ens senti, tot i que estic segura que ens senten tots, recitaré el poema a partir de la carta de la Carme Forcadell, o sigui, les seves paraules fetes poesia, que penso que moltes d'elles ho són sempre. Carme Forcadell. Gràcies, amigues i companys, que lluiteu per la llibertat, pels drets de totes les dones, drets nacionals i socials. Gràcies per pensar en nosaltres, per fer-nos visibles al món, per nombrar-nos a tots els actes que ressonen dins les presons. Sentim prop la vostra escalfor, tot i que ens tenen allunyades. Escoltem les vostres paraules que travessen portes tancades. La vostra lluita és també meva, meva la vostra dignitat. El vostre crit és també nostre, ens sentim al vostre costat. Treballem per tenir un món amb ulls i veus de les dones. La llibertat i la democràcia seran feministes o no seran. Gràcies, Carme. Bé, anem a fer el número 12 al cançoner, que és porta per anar a la presó. En el full hi diu així també, a la presó, i és la melodia, o una de les melodies més lleidatanes, la presó de Lleida, en què està basada aquesta adaptació. Com abans, també hem de canviar el nombre del primer vers, 13 mesos de vergonya. L'última estrofa, els de Lleida ja ho sabem, però avui són molts més. A l'última estrofa, quan diu la veu s'esqueixa de sobte, es trenca i para la cançó, la parem un moment i al final llavors la fem a poc, ben remarcat i ben fort. D'acord? Vinga. Escolteu la cançó lideta.
deixa de sobte, es trenca i para la cançó. Que dediquem especialíssimament a la Carme i també a la Dolors i també a les exiliades, a la Marta Romina, a l'Anna Gabriel, a totes les dones que pateixen la brutal persecució política d'aquest estat repressor. És la cançó del Lluís Llach, tal qual, i que ell va titular l'aula. Avui que som aquí a Mas d'Enric, si us sembla, diem Carme. D'acord? Doncs vinga. I avui... Tothom a l'hora, va. I avui que et puc fer una cançó, recordo quan vas arribar amb el misteri i amb la ria ara es omplir els meus acords amb cada nota del teu nom. Carme, m'és tan difícil recordar quants escenaris han sentit la nostra acompanyaran l'estaca, que és la que anem a cantar. Quin número?
número és? El número 9. Em sembla que donen el cop i llavors ens diguem. Fan un petit, una petita introducció perquè fem el cop i comencem. La bicicleta em parlava. Somriure la República. És una adaptació de la cançó del Jaume Sisa, Qualsevol nit per sortir el sol, i hem posat aquesta lletra. El Jaume Sisa, quan va fer la cançó, hi va fer sortir més de 60 personatges. És una cançó per tant molt llarga. I per no desmereixer l'original,
doncs també li hem posat una 60ena, perquè a més a més volem que aquesta república hi capigui tothom. Que sigui una república inclusiva, que tothom s'hi senti a gust, que tothom se la senti seva, i per això és una mica llarga. Però com que hem esmorzat i molt bé, segur que... Ho provem? Vinga. Cau la fulla al terra amb mi i el sol surt mig a dormir. Roig al nostre calendari hem escrit un 2 i 1 7. Quan més se nou fan Oh, benvinguts
abans dels Segadors, fem l'última cançó del pensament, Número 6, Volem ser. És aquella cançó que va arribar de l'altra banda del mar, la va fer aquí popular el gran Xesto Bosch, i que la va adaptar amb el títol de Vull ser lliure. Clar, i en tot cas, Volem ser, que és una mica el mar. I està, no està prohibit ballar. Volem-ho? Amb la teva gent, Carme, volem que t'arribi el nostre escalf i tota la solidaritat de que som capaços per mitjà de la música aquest matí, avui, a Mas d'Enric. Gràcies pel teu coratge, per la teva enteresa, pel teu compromís, per la teva lluita, per treballar perquè aquest país un dia no gaire llunyà sigui plenament lliure. Des d'aquí fora, separats pels barrots, t'enviem una abraçada tan gran com la plaça on cantem cada dilluns per la teva llibertat i per la de la resta de presos polítics i exiliats. Natàlia Suponent, Cor Plaça Padilla. La segona cosa és donar-vos les gràcies per ser aquí avui, a tothom, els que heu vingut de Lleida, els que heu vingut de tot arreu, sobretot també els organitzadors d'aquests actes aquí pensants
a Mas d'Enric. Moltíssimes gràcies a Benlleu per la Carme i per tant que ens feu aquesta invitació com la d'avui, no? Cada setmana. Tant, moltíssimes gràcies, organitzadors, organitzadores, i també tothom que avui us heu volgut aplegar aquí. En tercer lloc, que dilluns ens veiem a la paeria a les 8 del vespre, som tots convidats, els de Lleida, evidentment, i els que, no sé, millor passo per allà dilluns, però sapigueu que a les 8 del vespre hi serem. I encara una altra cosa no me'n recordo. Però bueno, si ho vols. En tot cas, moltes gràcies i canteu el cel.